Fotopro t'ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Les primeres fotografies són d'ahir de vesprada, de matí, de migdia, sol, la gent disfrutant de la platja, de vesprada, hi ha alguna salada de Torrevieja, la gent prenent el bany, i este matí veiem les precipitacions, les cortines de precipitació que descarregaven sobre la mar. A Cullera també el cel carregat de núvols, la mar una miqueta més alterada, no molt. Us comentava Maria que hi havia moments que plovia, moments que parava, plugims en principi de caràcter dèbil, no s'ha sobrepassat el 1 o 2 litres per metre quadrat. Picassent també de bon matí el cel carregat de núvols, l'última eixida del sol del mes d'octubre a l'Olleria, a la Vall d'Albaida, a fredes mirant cap al sud, eixe mar de núvols baixos que afectaven les comarques més costaneres del nord de Castelló, al Coll també presència de núvols baixos, esperant per veure si cau alguna precipitació, el mateix veiem a Benicàssim amb el cel carregat de núvols i en canvi a Morella este matí molt bona visibilitat, temperatures fresquetes, vent una miqueta encara del nord, a l'espera que arriben pluges, però a aquestes zones difícilment podran arribar ni els núvols ni les pluges.